Ha arribat l'hora de posar a prova les comarques del camp. Ha arribat l'hora de posar a prova totes les comarques del camp. El camp... No puc dir al camp, al principi. Priorat, Conca de Barberà, Alt Camp, Baix Camp... Tarragonès... No me'n recordava de quina faltava. Tarragoneix, Conca de... Tarragoneix? Tarragoneix de què? Il·lusions òptiques Carvalls. Ahora me ves. Ahora no me ves. Mira quin peix. Neurociència. És el nano de la calçotada. Ah, mira, el cau. Es van quedar sense diners i hi ha el campanar mig construït. Li he ensenyat a una dona i em diu és aquella que són iguals però semblen una més llarga que l'altra. I dic, home, senyora, ja n'hi ha prou. Tot el dia fent spoiler.